valoració de la seva obra, reconegudes per la crítica internacional, són mereixedores de la major atenció i consideració. De la mateixa manera, l'exemplaritat de la seva actitud en una de les situacions històriques més adverses per Catalunya, que se sintetitza en les seves paraules. Ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Constitueixen un llegat que ha de romandre en la memòria dels catalans. L'any 2013 s'escau el centenari del naixement de Salvador Espriu i Castelló. Per tal d'honorar la seva memòria i difondre'n l'obra i el llegat, el Govern de la Generalitat de Catalunya va acordar designar el 2013 com any Espriu. L'any Espriu tindrà, està tenint, un caràcter cultural, cívic i participatiu, amb aquests objectius: difondre l'obra i la figura de Salvador Espriu arreu de Catalunya i els territoris de parla catalana, difondre l'obra i la figura de Salvador Espriu a Espanya i d'altres països, impulsar la relectura i l'actualització de la seva obra i el seu llegat, mitjançant la participació dels creadors i les institucions de la cultura i de l'ensenyament, així com els mitjans de comunicació. I per tant, doncs avui ens assumem des de la nostra modesta posició en aquest homenatge dins de l'any Espriu. Per tant, comencem doncs aquest recital